Hi ha a França, agafen les plegues. Sí, el regiment d'artilleria francès, el veieu d'artilleria, el blau. Què, ja t'has tirat, Pau? Si voleu, el blau. Estan embarcant ara. Sí, les gires són vermelles, també. Ara venen cap aquí a l'artilleria, ara posarem blau. Em deixo aquí amb un... Amb un guarro, aquí. Amb una porta... Amb una porta... No ho sabem. No ho sabem. Depèn de lo ràpid que remi.